La compra d'habitatges és una política estratègica de l'Ajuntament perquè necessitem fer créixer el parc públic de la ciutat. Les compres per tanteig i retracte ens ajuden a dues coses, sobretot. A aconseguir habitatge en aquells barris on no tenim sòl municipal i, per tant, és molt difícil que puguem construir, i també ens ajuden a lluitar contra l'especulació i contra la gentrificació, perquè pensem que si aquesta finca l'hagués comprat un inversor privat, doncs els preus del lloguer serien el doble dels preus que pagaran les famílies que finalment entraran a viure en aquests habitatges. Som, a més, un barri molt gentrificat, per tant és on patim extremadament aquestes pujades dels preus de lloguer, i per tant era molt important que també en aquests barris que estan patint aquesta gentrificació també poguéssim disposar d'habitatge assequible. Realment això de fer el tanteig i retracte a la ciutat cada vegada és més habitual, però hem de dir que això a la Vila de Gràcia no havia passat mai. De fet, és un canvi total en la política d'habitatge de Gràcia. Penseu que aquí a la Vila només tenim una promoció d'habitatge públic, per tant, en les últimes setmanes hem passat d'1 a 2, no? Per tant, això és un canvi de rumb absolut. En aquesta finca de Torrent de les Flors hi vindran a viure persones que estan inscrites al registre de sol·licitants. Això vol dir que vindran a viure-hi famílies nombroses, persones joves, famílies monomarentals, i a més també hi tenim diversos pisos reservats per persones en situació d'emergència habitacional que estan esperant un pis definitiu a la mesa d'emergències.